A Catalunya, des de l'inici de la crisi, que es considera doncs, que va ser a l'estiu del 2007, hem destruït 560.000 llocs de treball en les empreses que hi ha a Catalunya. I aquesta destrucció s'ha focalitzat principalment en la construcció i en la indústria, ja que hem destruït prop del 60% de gent que treballa a la construcció i prop del 30% de gent que treballa a indústria. Per tant, l'impacte en el conjunt de l'economia d'aquests dos sectors és brutal. Però al mateix temps, si mirem les dades absolutes, potser, i percentuals, potser ens dona la sensació que els serveis no han destruït tant, però també han destruït. Evidentment que han tingut un comportament no tan destructiu en termes percentuals, però evidentment en termes de treballadors sí, ja que ha destruït més de 150.000 llocs de treball dels 560. Si mirem percentualment el pes de la destrucció tant del règim general com d'autònoms, excepte alguna petita fluctuació, estem parlant doncs, que de règim general hem destruït el 17,8% i d'autònoms hem destruït el 12%. I davant dels discursos oficials doncs, que els últims mesos ens situen que tant la dada de l'atur com fins i tot darrerament la dada del PIB doncs, la situen en una situació ja pràcticament al voltant de la recuperació econòmica o envoltant del d'allò, nosaltres diem que no. Que no estem ni en recuperació econòmica ni hem tocat fons. I en el millor dels casos, aquest any 2013 es pot haver alentit alguna ocupació. Si per alentiment entenem que l'any passat es van destruir 75.000 llocs de treball i aquest any se n'han destruït 71.000 de juny a juny. I evidentment aquesta situació per nosaltres entenem que està agreujada per les retallades. Per les retallades que s'han situat en l'àmbit social i per les retallades que s'han situat en l'àmbit laboral. Si es segueix retallant social i laboralment, la societat i l'economia catalana podem dir que podríem arribar en un moment de fallida. Tan important és recuperar la fiscalitat necessària perquè Catalunya pugui tirar endavant com, evidentment, fer una quita als bancs perquè el deute no ofegui l'economia. Nosaltres creiem que és plantejable, si els governants volguessin i són valents, un pacte que s'hauria de centrar en la indústria i el turisme. Catalunya només se'n sortirà si és potent industrialment amb sectors industrials potents, com tenim al voltant de l'automoció, de la química, de la indústria farmacèutica i sobretot també de la indústria agroalimentària i totes aquelles empreses auxiliars que treballen per aquests sectors, dels sectors de serveis i pel turisme, com també un element clau que evidentment cal dignificar condicions de treball perquè el sector del turisme pateix molta precarietat laboral, per tant també es fa més necessari un pacte al voltant del turisme.